Uep, com anem? Avui som a Binissalem a fer una sembradeta de vinya amb en Miquel. Bon dia! Hola, com bon dia, anem? què tal? Com va, Miquel? Va bé. Ja heu començat sense jo? Home, què hem de fer? Au, vinga, mem. Doncs I què feis ara? Bona a tothom! Bon dia. Què tal? Doncs avui ens posarem a plantar. Ahà. L'únic és que abans de plantar les preparem, les plantes. El que ens interessa, sobretot, és una planta ja empeltada. Aquí hi ha la varietat que ens interessa. I aquí el que mirarem és que les arrels vagin el més profund possible. Què passa? Que en trobem d'aquí que aquestes estan molt amunt, aquestes les netegem. I després, aquí baix, en tallem una mica, perquè si no, si intentem plantar com ho volíem fer, pot ser que al ficar-les dins del forat es quedin doblegades i es quedin aquí dalt. Això tampoc ens interessa. Menys si mos canviem el lloc, jo ho provarem de fer. Menys ho faig bé. Sí. Agafes... I això, i ara per què s'utilitza aquest peu? I no s'utilitza el peu real? Però no fa molt va haver-hi una gran malaltia, que va ser la filoxera. A partir d'allà es va començar a utilitzar peu empeltat, que serien dues plantes en una. Aquesta part d'aquí és el peu bord, i aquesta coseta petita d'aquí és la varietat empeltada. Bé, Miquel, i avui quina varietat ets que sembrarem? Avui sembrarem manto negro. Una mica la idea és cada vegada intentar sembrar més varietat autòctona, i estem anant ja gairebé cap a uns 60 varietat autòctona, 40... No cortéis más, que tenemos cubierta la zona y vamos a plantar. Tú, Jaume, Doncs vinga, ja saps què et toca. Pero un pat de mà. Agafa un manac. Cogemos lo que hay cortado y repartimos. Aquest manat. Vamos. Muy bien. No figues? Cuidado. La sembra s'ha dit. I mirant deixar les canyes en aquest carril, les plantes en aquest carril de les canyes, perquè per allà per l'altre torn no els atropitgem. I com és que ho feis això manual? Això, bé, manual sempre, nosaltres posam sull allà on sembrant la màquina, ho fa molt bé, ho fa dret i tot això, però a vegades si troba qualque defecte del terreny, pega un petit botet i tapant el que són les galles o les jovines de les plantes. Visualment, si ho mires dret no se veu, però si ho mires de costat sí que se veuen. I així queda més, és una feina que feim ara, que tardaran 6 dies més que la màquina, pintura, però això dura 30 anys, i que quedi guapo 30 anys, pues s'agraeix. Val la pena. Clar, hombre. Bé, doncs aquí tenim la maquinària. Poc que fa aquesta burxa i tu duràs aquest carril. Jo estaré aquí. En aquesta, davant el tractor. Bé, això m'ha de dir com funciona antes d'emplear-ho, Això bé, això va enxufat en el tractor que amb ous, traurà aigua a pressió. Hem d'investir sempre perquè ens quedin les canyes, les plantes alineades, la canya del mateix costat. Entrarem aquí davant, hem de moure una mica per fer esclat ample, i de vora trobaràs la planta que en tirada, l'agafaràs, la ficaràs i trauràs la burxa. Vale. És un poquet en el principi, te costarà una mica, però ja veuràs que li coirà ritme. En tenim 12.000 per plantar. A lo darrer ja en sabré. Seràs un màquina. Digue'm, Però els 12.000 els hem de fer avui. no vull, però confio que estarem poc temps. Se te veu fort. Que té millor vida ja de dins. Sí, està. Saps que estàs de bé tu aquí de dins. Hasta los gorditos, tío. Se te fue el gordito. Embesteixes aquí, justament aquí està el fil de la marcació, embesteix dalt aigua, ja tot d'una. Aquesta aigua ja ens ajudarà després a la planta, que ja tingui la miqueta de port d'aigua. Que va així, has de fer una miqueta fort. I ara, antes de treure, has d'agafar la planta Així? i la fiques en un costat, seca, intentes ficar el màxim que puguis i ho fiques. Oh, estupendo, Mel! Això anirà bé. Sí, ja l'altre. I aquí ja hi ha aigua de bona la primera, Sí, de bones a primeres. Quan l'aigua li va bé, perquè ja se li quedarà la planta per... I aquesta alçada va bé, un poc més alt, però bueno, ja tenia... Un poc més alt. Si ja vaig tapant darrere teu, amb el xata sempre de davant, obrim... Buena tècnica. Però com has fet tota la vida? Bé, aquí ha trobat... I quan Ja trobaràs com aquest. Com aquest? Tenim falta de pedra aquí. Ara. I quan trobes això
Aquí Bronco? t'has de variar una mica, anar en l'aigua, se va moguent la pedra, aquí a vegades mos cansem en quin terreno, si vols aquest tenim pedra, mos hem de variar la pedra, moure-la en la burxa i mirar... El que hem d'intentar sempre, allà on està la canya, fer esclot. Veieu que això? No, n'hi ha de pedres. Però que això, per com... Sí, no la podràs moure. Com si fos... Va, que ho provi, nen. Ben, proveu tu. Sí, que està grossa aquí. És grossa que això, Ja està. Ja, sí. La pot ficar inclús un pot torta. Sí. Després quan Bé, surtes... tanmateix el que ha de tenir de fora és Sí, escap. després sense canya. Ara ve darrere un lot que més o menys ja va alineant, intentant que vingui sull en aquest costat de la canya. Vale. Després I ja, la sí, ja la podem arreglar. Ell alinearà una miqueta si m'ho hem anat. Vale. La darrera de la fila. N'hem fet 360 i t'havia dit que n'hi havia 12.000. Només n'he fet 360. Sí. Tots els 4, tu n'has fet 90. El que vaig aigua, ai, no. Ahí vaig aigua. Un altre company Lo important d'una vinya que no creu el vi. S'aigua d'aigua. Aigua no te faria falta, sai? Sí. Sí, te faria falta. Per aigua no. Que faig de company. Acompanyar un ple? No, vinga. Acompanyar, no has de quedar, després te vull aquí un altre vi que has pitjat. No pot ser per tot. Vinga, anem. Bé, Rafael, tu tens la millor feina de totes, No, bé, és millor, tot és feina. Tota feina, Feina. Però va, Jo de colcar, jo que he fet aquests 90 clots, que he fet 90 forats, també t'hi has de ferrar, Pensat de veure tu. Sí, imagina't tu. De veure tu. I tu sempre t'has dedicat a la pagesia? Bueno, molt d'anys. Sí. Sí. Però en tema de vinyes? No, el tema de vinya no. Ho he fet No. 3 anys, només. Ah, Sí, hem de fer cereal i un pot de cereal i un pot de construcció. I per on? I Montuïri. Per Montuïri? Un pot de tot. I com és que te va pegar per anar a les vinyes? I perquè em va sortir l'oportunitat i m'ho va agradar i és entretengut també. I tot és feina. Tot és feina, Feina. I ara aquella vinya que hem sembrat, menys manco quin temps tardarà a treure. Bueno, tot i que s'encarregat, que quin sap més El Miquel. Clar. A veure, jo si cas, Quan ella vulgui, no? quan ella vulgui. Sí, no, depèn del temps, en 2 setmanes ja començarà a treure. En 2 setmanes menys manco ja començarà a treure. I avui, Miquel, a part de sembrar, teniu qualque cosa preparada que vos pugui donar una mà, que vos podeu ensenyar. Vinga, anirem a fer alguna coseta més. Sí. Sí. Bé, Rafael, gràcies per tot. Després ja vos tornaré a passar a veure. Vinga. Tu manes, Miquel. Cap allà, t'ha tractat bé, Bernat. Tothom m'ha tratat bé. Sí. Doncs ara, després de plantar, ara anirem a espungar, o que es diu la poda en verd. Vale. Val? En què consisteix? És una mica, és ordenar la vinya. O sigui, com aquells japonesos que ordenen el seu clash, que queda tot en el seu lloc. Doncs és una mica fer el mateix. Això ja és una feina un poquet més laboriosa, no? Has de tenir un poc més de gust. Has de tenir gust, I bueno, tenir vista i tenir-ho clar. Va? Ara és un poc fresc, com pots veure. El que passa és que comencem una mica aviat, perquè l'any passat, que estava plovent, tot va ploure, va haver-hi moltes pluges, tot va partir de cop, i clar, a vegades no pots agafar tot de cop. Comencem amb aquesta que és més primerenca. Perquè vosaltres no només teniu aquesta finca?
Quantes hectàrees teniu? Mira, ja amb el que plantarem anirem al voltant de les 50. 50 hectàrees? Sí. És feina, això, Clar, i les hem d'agafar totes. I sempre hi ha una gemma, que li dius la gemma del present, i després n'hi ha una altra que és la del futur. És la que deixaràs per l'any següent. Per l'any que ve. Sempre ho veus així. Primer el que mires és que totes tinguin una distància equidistant, el que dèiem ben ordenat, no està de claix. Exacte. Val? I jugant en aquest punt és deixar aquesta que és el present i deixaríem la del futur. La del present, què fa? Veus aquí que hi ha Veus que hi ha unes inflorescències? Sí. Això serà el futur raïm que tindrem. Vale. Val? I després aquesta és la del futur, a vegades n'hi ha, a vegades no n'hi ha. Val? I quina té més importància? Totes dues. Totes dues. Present, l'has de viure el present. I el futur l'has de tenir clar. Exacte. D'on ets? Perquè tu de Binissalem no ets. No, d'aquí no soc. Bueno, ara sí que ho soc. Ara ja ets per aquí. Ara ja soc Binissalem. Però no, jo vinc de Girona. De Girona? Sí. Un lot de Girona que pega per aquí en tema de vinyes. Com és això? Mira, estava allà treballant, estava en un celler petit, jo soc de ciutat, però ja de petit em passava els estius, mira, anava en bicicleta, anava veient els camps de per allà a la costa de l'Empordà, i d'allà vaig, mira, amb un pagès que em va dir si ets bo per mirar, també ets bo per fer feina. Ah, sí? I vaig dir, doncs vinga, va, provem-ho. I vaig començar ja a entrar en aquest món. I la va topar bé aquest pagès perquè un altre l'ha de dir això i parteix. Sí, mira, em va agafar, no vaig saber dir que no. I ja és un món que, mira, vaig començar ja a entrar-hi, a agafar, i em van oferir, bueno, la possibilitat de venir aquí. I vaig pensar, bueno, provem-ho, si no va bé, sempre pots tornar a casa. I, bueno, la història és que vaig ja començar aquí, ja duc 7 anys. 7 anys? Sí. I, mira, emparellat i tot. Emparellat i tot? Sí, amb una sollerica. I ja no partiràs d'aquí? Li vaig dir una vegada, a veure si havien de partir, i em va mirar i em va dir, això va ser... Home, que això una lata de Mallorca, de la Roqueta, a les Balears no li pot dir. Sí, és el que em vaig donar compte. Bones. Perdona, que vaig un poc perdut. Joan Toni. Jo mateix. Veus, és normal. Saps què és de gros, això? Nena, tu tens la millor feina de totes. Sí, no, te pareix. Calculada, fer també, no? Exacte, també no t'entens això, i molt. Sí? A poc a poc anem aprenent. Això és com si fos la sala del tresor, o no? Això és sala de criança de les botes. Aquí guardam fent diferents vins, fent les nines negres, que és una mescla, és un vi jove d'entre 3, 4, 5 mesos de fusta, i llavors guardam les botes noves de primer any, fem les monovarietals, que són 100% mantó negre, callet, i anem veient l'avaluació d'aquests vins, que això ja és futur per fer, al cap de 12 mesos, el que seria estiana negra. I aquí mira, tens la botella, si la vol veure. Supos que la coneixes, no sé si la coneixes. L'has vist mai, o no? Beure o beure? Les dues coses. El celler aquest se va fer de la família Mora i Garau, i això és en Antoni Garau, que és quan era petita consell que votava en la corda, i d'aquesta fotografia se va fer aquesta etiqueta, que va ser el primer vi de tots que vam fer, el més carinyo li tenim, perquè va ser en Sobi que ho vam donar a conèixer la lletiana negra. Actualment ja tenim al voltant de 25-30 referències de vins, però aquest va ser el primer de tots, i la veritat que va caure molta gràcia. Perquè tot això de Tiana Negra com és que va començar? Això va començar venint nosaltres del sector de licors. De fet, jo vaig caure aquí de rebot. Jo vaig estar 14 anys fent herbes, palos, els productes típics de túnel, i van decidir muntar aquest projecte i em van dir si m'interessava venir, i ho vaig provar. Era un repte personal i la veritat que m'ha enganxat molt. I els vins, quan te ponen dins la bota, quin manteniment du, més o manco? Nosaltres el que feim mensualment omplim les botes.
perquè hi ha un famós que es diu el famós vi dels àngels, que no saben, és un vi que desapareix. Cada mes volen entre 1 o 2 litres, depenent de l'època de l'any, de l'època que faci, que és un vi que se va consumint a dins la bota. I penso que cada mes emplenat aquestes botes es suposen 300-400 litres de vi que desapareixen i se diu que és el vi dels àngels. Això són uns ous que s'han posat una altra vegada de moda, perquè abans, quan tu saps, pleava formigó per elaborar vins, se va passar a ser inoxidable, i els més nostàlgics trobaven que els vins en formigó tenien un altre gust. Com que és un producte porós, com la fusta, microoxigena el vi, l'afina moltíssim, però a diferència de la fusta no li aporta cap gust. La fusta li aporta un gust, que això no li aporta. En canvi, per blancs i per rosats estem fent proves, fa 2 anys que l'estem utilitzant i el resultat ens està agradant molt de moment. Nosaltres fem aquí a dins, introduïm el vi, i el que fa el vi, amb aquesta forma, com que la part de dalt és més freda, el que fa vol baixar cap a baix i la calenta vol pujar cap a dalt, hi ha un moviment continu de les lies, que són els llevats que han acabat de fermentar, i dona més estructura i més cos en el vi. Aquí per tu. Perfecte, gràcies. Què trobes? Bo. Estic content. I què anava a dir? Una curiositat. Digues. Aquí els àngels també en beuen, de vi. També. També? Sí, com que té... El que xerràvem abans, té microoxigenació, té porositat, amb el temps van baixant. I també que les visites donaven a provar i aquí ja són tan àngels. Ei, Miquel, Hola, has vist en Jaume? no està amb tu? No, que si no, no acabam. Ah, sí, s'ha anat a celler? Què diu? Crida ara mateix que vengui. Aquest tio, cago. Han animat... Perdó. Sí, digues. Sí, Miquel. Tu, t'està esperant aquí en Bernat, eh? Què fas, que estàs a celler? Val, no triguis gaire, eh? No passis per... Ara vaig cap allà. Vinga, fins ara. En Miquel, que en Bernat està nerviós, que n'ha acabat de sembrar... No poden deixar-nos a mitja. La vinya. Bé, Joan Antoni, moltes gràcies per tot. I això m'ho enduc pel camí per un pot de força, eh? Faltaria més. Vinga, gràcies. Adéu, Jaume.